Hola de nou, iniciem la darrera lliçó del mòdul 8 sobre epidemiologia de brots de transmissió alimentària de paràsits i darrera lliçó del curs a la qual hi anem a resoldre dos brots reals de transmissió alimentària de paràsits. El primer cas problema s'hi produeix a un restaurant d'una ciutat del sud-oest d'Alemanya, al qual hi va haver un brot parasitari de transmissió alimentària que hi va afectar a 34 dels 40 comensals que hi menjaren durant el 13 i el 14 de desembre de l'any 2000. Els casos simptomàtics, sempre amb molèsties intestinals, s'hi declararen entre el 29 de desembre i el 14 de gener. A l'iniciar-se l'estudi epidemiològic d'aquest brot, s'hi varen considerar paràsits vehiculats per l'aigua, productes vegetals, productes carnis i productes piscícoles. S'hi va confeccionar el següent llistat provisional de 20 paràsits: Ancylostoma duodenale, Anisakis simplex, Oncoteca filipinensis, Ascaris lumbricoides, Valantidium coli, Blastocystis espècie, Cronorchis o Spistorchis, Cryptosporidium espècies, Ticlospora cayetanensis, Dibotriocephalus latus, Echinococcus espècies, Entamoeba histolytica, Fasciola hepàtica, Giardia duodenalis, Hymenolepis nana, Sarcocystis espècies, Sarcocystis uiominis i boviominis, Tenia espècies, Toxoplasma gondii, Trichinella espècies i Trichuris trichura. Com que cap dels comensals hi havia consumit peix o marisc, quins paràsits s'hi podrien eliminar? Ancylostoma duodenale, no, perquè és un paràsit contaminant de vegetals. Anisakis simplex, sí, perquè és propi de peix i de cefalòpodes d'aulla salada. Oncoteca filipinensis, també, perquè és propi del peix. Ascaris lumbricoides, no, perquè és contaminant d'aigua i de vegetals. Valantidium coli, no, perquè és contaminant d'aigua i de vegetals. Blastocystis espècies, no, perquè és contaminant també d'aigua i de vegetals. I les espècies de Clonorchis i Opistorchis, sí, perquè són propis de peix d'aigua dolça. Cryptosporidium espècies, no, perquè també són paràsits contaminants d'aigua i de vegetals. Ciclospora cayetanensis, tampoc per la mateixa raó, són paràsits contaminants d'aigua i de vegetals. Dibotriocephalus latus, sí, perquè és propi de peix d'aigua dolça. Echinococcus espècies, no, perquè són contaminants d'aigua i de vegetals. Entamoeba histolytica, tampoc per la mateixa raó, són paràsits contaminants d'aigua i de vegetals. Igual que fasciola hepàtica, també per la mateixa raó, perquè també és contaminant, igual que Giardia intestinalis i, per tant, tampoc s'eliminaria. Hymenolepis nana, també per la mateixa raó, paràsit contaminant d'aigua i de vegetals. I Sarcocystis espècies, Sarcocystis suiominis i boviominis, no, perquè són propis de productes carnis. Les espècies de Tenia, no, perquè són pròpies també de productes carnis, sempre sense considerar la possible cisticercosi per Tenia solium. Toxoplasma gondii, tampoc, perquè pot ser tant propi de productes carnis com contaminant d'aigua i de vegetals. Trichinella espècies, tampoc, perquè són propis de productes carnis. I Trichuris trichura, tampoc, perquè és un paràsit contaminant d'aigua i de vegetals. Noves dades de l'estudi epidemiològic revelaren que els encisams de les amanides hi eren l'única font probable d'infestació a una de les taules de 10 comensals, i tots ells afectats solament hi havien consumit un menú totalment vegetarià. Quins paràsits, per tant, s'hi poden eliminar ara? Ancylostoma duodenale, no, perquè és contaminant de vegetals. Ascaris lumbricoides, tampoc, perquè també és contaminant d'aigua i de vegetals. Valantidium coli, no, perquè també és contaminant d'aigua i de vegetals, al igual que Blastocystis espècies. Les espècies de Cryptosporidium, tampoc, per la mateixa raó, són contaminants d'aigua i de vegetals, al igual que Ciclospora cayetanensis, que també és contaminant. Echinococcus espècies, exactament igual, contaminant d'aigua i de vegetals, igual que Entamoeba histolytica, també contaminant. I fasciola hepàtica,
per les mateixes raons, perquè també és contaminant de vegetals i també d'aigua. El mateix ocorreix en Giardia duodenalis, que es comporta com a contaminant, en el cas d'Himenolepis nana, que tampoc es pot eliminar perquè és contaminant d'aigua i de vegetals, però sí que es pot eliminar Sarcocystis espècies, tant Sarcocystis hominis com sui hominis, perquè són propis de productes carnis. Les espècies de tènia també es poden eliminar perquè són propis de productes carnis, com hem dit adé, sense considerar la possibilitat de cisticercosi per tènia solium. En el cas de Toxoplasma gondii, no es pot eliminar perquè encara que és propi de productes carnis, també és contaminant de l'aigua i de vegetals. I les espècies de Trichinella sí que es poden eliminar perquè són únicament pròpies de productes carnis. I en el cas de Trichuris trichiura, tampoc es pot eliminar perquè és contaminant d'aigua i de vegetals. L'estudi va revelar que les persones sintomàtiques hi presentaven a les mostres fecals oocits de protozous. Quins paràsits s'hi poden eliminar ara? Ancylostoma duodenale, sí, perquè l'hoste humà hi elimina ous. Ascaris lumbricoides també, perquè l'hoste humà també elimina ous. Valantidium coli, també, encara que en aquest cas l'hoste humà elimina cists. En Blastocystis sp, per la mateixa raó, perquè l'hoste humà també elimina cists. En Cryptosporidium espècies, no, perquè en aquest cas l'hoste humà sí que elimina oocists, al igual que ocorreix en el cas de Cyclospora cayetanensis, que l'hoste humà també elimina oocists, i per tant no podrem eliminar-lo. Eliminaríem Echinococcus espècies, perquè l'hoste humà actua com a hoste intermediari, per tant té el cistida tídic i no elimina cap forma paràsita. En entamoeba histolítica també l'eliminaríem perquè l'hoste humà el que elimina són cists i no oocists. En el cas de fasciola hepàtica també l'eliminaríem perquè l'hoste humà així elimina ous. En el cas de Giardia duodenalis també perquè l'hoste humà elimina cists. En el cas d'Himenolepis nana per la mateixa raó i en aquest cas l'hoste humà elimina ous. En el cas de Toxoplasma gondii també s'eliminaria perquè l'hoste humà és hoste intermediari i no elimina cap forma paràsita i el que té són taquizoïts en grups durant la fase aguda i bradizoïts en cists tissulars durant la fase crònica. En el cas de Trichuris trichiura sí que l'eliminaríem perquè l'hoste humà elimina ous. L'estat madur dels oocists esfèrics i d'entre 8 i 10 micres i va permetre observar una estructura interna amb dos esporocits i dos esporozoïts cadascun. I, per tant, podríem eliminar alguna espècie paràsita més? Sí, en aquest cas, la forma que eliminaríem seria Cryptosporidium espècies, perquè l'hoste humà el que elimina són oocists amb esporozoïts nus, sense esporocists. I, per tant, l'espècie paràsita causant del brot va ser, clarament, Cyclospora cayetanensis. El segon cas problema s'hi produeix al centre d'Itàlia a l'agost de l'any 2007. Un brot parasitari de transmissió alimentària en un banquet privat al qual hi participaven 34 persones. El menú hi estava compost per amanides, un rostit de porc senglar, caçat recentment, i filets marinats de tenca, que és un peix ciprínid d'aigua dolça capturat en un llac proper al restaurant. Al cap de dues setmanes, 11 dels participants hi presentaren febre, dolor abdominal i miatges disperses, és a dir, dolor muscular dispers, i finalment, 9 comensals més, encara que asimptomàtics, i varen ser diagnosticats amb el mateix paràsit. S'hi va confeccionar el següent llistat provisional de 20 paràsits: Anisakis simplex, Oncoteca filipinensis, Ascaris lumbricoides, Valantidium coli, Blastocystis espècies, Clonorchis sinensis, espècies de Cryptosporidium, Cyclospora cayetanensis, Dibotriocephalus latus, Echinococcus espècies. Entamoeba histolítica, fasciola hepàtica, Giardia intestinalis, Himenolepis nana, Opistorchis felinius, Sarcocystis sui hominis, Tenia solium, Toxoplasma gondii, espècies de Trichinella i Trichuris trichiura. Les anàlisis dels vegetals procedents de la mateixa zona que els usats per les amanides
i va resultar totalment negatiu per paràsits contaminants i, per tant, quins paràsits s'hi podrien eliminar amb aquest resultat. Anisakis simplex? Doncs no, perquè és propi de peix i cefalòpodes d'aulla salada. Oncoteca filipinensis? No, perquè és propi de peix. Ascaris lumbricoides? Sí, perquè és contaminant d'aigua i de vegetals. Valentidium coli? També, perquè és contaminant d'aulla i de vegetals. Blastocistis espècies, també, per la mateixa raó, contaminant d'aulla i vegetals. Clonorquicinensis, no, perquè és propi de peix d'aulla dolça. Cryptosporidium espècies, sí, perquè són contaminants d'aulla i de vegetals. Ciclospora cayetanensis, també, per la mateixa raó. Dibotriocephalus latus, no, perquè és propi de peix d'aulla dolça. Echinococcus espècies, sí, perquè és contaminant d'aulla i de vegetals. Entamoebus stolytica, també per la mateixa raó, perquè és contaminant d'aulla i de vegetals, al igual que fasciola hepàtica, també contaminant d'aulla i de vegetals, i que Giardia intestinalis, per la mateixa raó, perquè és contaminant d'aulla i de vegetals, com en el cas d'Himenolepis nana, també contaminant, però no en el cas d'Opistorquis felinius, perquè és propi de peix d'aulla dolça. En el cas de Sarcocistis sui hominis, tampoc, perquè és propi de carn, concretament de carn de porc i de porc senglar. Tenia solium, tampoc, perquè és un paràsit propi de carn, concretament de porc i de porc senglar. Toxoplasma gondii, tampoc, perquè encara que és contaminant d'aulla i de vegetals, com sabem, també és propi de productes carnis. Trichinella espècies, tampoc, perquè és propi de productes carnis, com ara la carn de porc o de porc senglar. I sí que eliminarien Trichuris trichura, perquè és contaminant d'aulla i de vegetals. L'anàlisi de la carn de porc senglar, que hi va sobrar, i s'hi va conservar al congelador, també hi va ser negativa. I, per tant, quins paràsits en aquests nous resultats podríem ara eliminar? Doncs, Anisakis simplex no podríem eliminar-lo perquè és propi del peix i de cefalòpodes d'aulla dolça, tampoc podríem eliminar Oncoteca filipinensis perquè també és pròpia de peix, Clonorquis sinensis tampoc perquè és pròpia de peix d'aulla dolça, el mateix ocorreix en el cas de Dibotriocephalus latus perquè és també de peix d'aulla dolça, en el cas d'Opistorquis felinius per la mateixa raó, és paràsit propi de peix d'aulla dolça, però en canvi Sarcocistis sui hominis sí que l'eliminaríem perquè és propi de carn, de porc senglar i de porc. Al igual que ocorreix en el cas de Tenia solium, com és propi de carn, de porc senglar i de porc, també l'eliminaríem, i el mateix ocorreix en el cas de Toxoplasma gondii, que és típic de productes carnis. Trichinella espècies també l'eliminaríem perquè és propi de carn, de, sobretot de porc i de porc senglar, i per tant, el peix hi va ser l'únic aliment sospitós d'haver produït el brot alimentari. A més, la tenca que havia estat pescada en un llac d'aulla dolça de la zona i va permetre, de nou, descartar alguns dels paràsits restants del llistat. Quins paràsits? Doncs, per exemple, en el cas d'Anisakis simplex, es va haver de descartar perquè és propi de peix i de cefalòpodes, però d'aulla salada, mai no d'aulla dolça. Oncoteca filipinensis es va descartar també perquè encara que és propi de peix i pot ser tant d'aulla dolça com d'aulla salada, no està present a Itàlia i l'únic cas que hi ha reportat a Itàlia és un cas importat, no és un cas autòcton. En el cas de Clonorquis sinensis també el descartaríem perquè encara que és propi de peix d'aulla dolça, no està present a Itàlia, és solament asiàtic. En el cas de Botriocephalus latus no podíem descartar-lo perquè aquest paràsit sí que és propi de peix d'aulla dolça i està, a més, present a Itàlia. I en el cas d'Opistorquis felinius tampoc el podíem descartar per la mateixa raó, perquè és propi de peix d'aulla dolça i perquè també, com l'anterior espècie, està present a Itàlia. La digestió pèpsica de nombrosos exemplars de tenca procedents del mateix llac on es va capturar la del menú i va presentar el diagnòstic amb 75% del peix
analitzat, parasitat amb metacercàries d'unes 250 micres. Creus que aquesta troballa sí que permetria ja descartar alguna altra espècie i saber quina és l'espècie definitiva del brot? Doncs, concretament, Dipotriocephalus latus sí que l'haurien de descartar perquè, encara que és propi del peix d'aulla dolça i presenta i està present a Itàlia, la seva forma infestant presenta el peix, que és el segon hoste intermediari, és la larva Prelocercoides spargà, no la metacercària, i per tant l'haurien de descartar. Així, l'espècie paràsita causant del brot únicament podia ser Opistorquis felinius, que presenta metacercàries. I com sempre, us deixem les referències bibliogràfiques, en aquest cas corresponents als articles que recullen concretament els dos casos que hem analitzat en la present lliçó. Bé, així i finalitza aquest curs MOOC, Epidemiologia, Diagnòstic i Tractament Culinari de Paràsits de Transmissió Alimentària, esperant i hagi estat del vostre interès i agrair-vos la vostra atenció en nom de tot l'equip participant.